Bueno, què us explico jo del Cininic? Hi ha molta cosa per explicar del Cininic. Ja ho veureu. Vull dir, una de les coses que us tinc d'explicar del Cininic, que és un dels primers cines que jo vaig tenir quan era petit. Primer vaig tenir l'Esuart, que ja us l'he ensenyat. Després vaig tenir el Cininic, però el vaig tenir en unes circumstàncies, circumstàncies una mica especials. Us ho explico. En aquí al poble va venir un viatjant un dia i va portar un sac d'aquells grossos, de caramels. A cada caramel hi havia l'envoltori del caramel, hi havia una lletra, i si juntaves les lletres Caramelo Cinematográfico et donaven un projector. Nosaltres no cal dir que tota la mainada vam anar a buscar caramels. Jo a casa meva tenia una botiga. Això es venia amb una altra botiga del poble, que esclar, érem de la competència, i feia un cert reparo d'anar-hi, llavors hi feia anar d'altres companys meus a buscar caramels, com tots. Penseu que en Jometa Can Borràs i el seu germà, en Pepet, portaven les butxaques plenes de caramels desfets, fora els envoltoris, les butxaques plenes de mosques, que els anaven seguint, i ningú, independentment, van poder juntar el frase Caramelo Cinematográfico. Llavors vàrem decidir mancomunar-nos, fer-ho tots plegats, juntar-nos entre tots al col·legi. I a totes les col·leccions que fèiem només teníem la frase Caramé o Cinematográfico. Ens faltava la L del Caramelo. Llavors vam dir, bueno, això és fàcil, agafarem una E, li tallarem les dues puntes i ja tindrem la L. Sí, ho vàrem rascar amb una gilet, ja tenim l'L. Demà vam anar a Can Buscall, em deia Can Buscall, vam donar la Mercè, li portem els d'això, ens mira l'L així de lluny i ens diu, aquesta L és falsa, però així ràpid, eh? Cony, com ho ha vist? Bueno, ens vam tornar amb la cua entre cames. Em varen fer una altra L més ben feta. La vaig fer jo, la meva mare m'hi va ajudar, i vàrem rascar, i vàrem posar midó, perquè no es veia el paper rascat, la vam tornar a portar a casa de la Mercè, a Can Buscall, i altra vegada només posem el paper sobre la taula, agafa la lletra sense ni mirar-se, diu, aquesta L és falsa. Hòstia, però si no es veia res, si l'havien fet tan ben fotuda que no es notava. I com ho han conegut, la Mercè, que aquella L era falsa? Aquella L era falsa perquè era falsa, perquè en tot el sac de caramels hi havia només un caramel que portava la L, i aquell caramel el tenia guardat en un calaix. I és clar, aquell caramel, com va haver vengut tot el sac, el va donar en el que més a ella li va interessar, que va ser un nen de davant de casa seu, en Joan de Campmassegur. I en Joan de Campmassegur va tenir el projector, que era aquest d'aquí. Era aquest. Ara us explicaré per què era aquest i per què ha vingut aquí. Jo, com que tenia aquesta dèria o aquest sentit de les coses del cinema, del cine, doncs vaig pensar, bueno, esperaràs, esperaràs. I en Joan de Campmassegur, com que sabia que era un vailet, que aquestes coses no li interessaven pas massa, vaig pensar, aquest ja se'n cansarà i un dia li despenjaràs. Sí, tant dit, tal fet. Cap d'un temps, poder cap de 2 mesos, així, vaig tentar en Joan de Campmassegur amb 5 pessetes, un duro d'aquell temps, de l'any 32, que era molt, un duro, i li vaig comprar el projector, que és aquí, és aquest. Quan vaig començar a col·leccionar coses del Nic, me'n vaig recordar del projector i vaig pensar, podent que el trobaràs allà a Can Mallol Vell. I el vaig trobar mig rosegat de les rates, a sota, amb una mena de quartet que hi havia sota l'escala de Nadal. Allà vaig trobar el projector, que el vaig netejar amb més amor i amb més dedicació que no pas hauria netejat una peça que hagués estat extraordinàriament guardada ja. I aquest senyor d'aquí és el senyor Nic, en Tomàs Nicolau Grinyó, que és el que junt amb en Josep Maria Nicolau Grinyó, amb el seu germà, varen fer i varen patentar, aquesta és la targeta, varen patentar el Cininic. Aquí hi ha com a cosa curiosa, perquè veieu que pràcticament ho tinc tot, que hi ha el passe personal e intransferible de l'expositor que varen fer una fira a València. A veure, Unió,
No, Barcelona, Barcelona, ja deia València, Barcelona és aquest. Llavors aquí hi ha totes les patents i començament de patents de marques, certificat de registre, de el dia 31 de juliol del 1931, que varen patentar amb la marca NIC, NIC, que són les tres primeres lletres de Nicolau. Veieu? Barcelona, 31 de desembre de 1931. Llavors aquesta marca del NIC no els hi va agradar i el dia 30 de desembre del 1931 varen patentar una altra marca que és el NIC amb l'elefant. Veieu? I aquí hi ha els dos originals. Fixeu-vos, aquí hi ha elefant que mira cap a la dreta i l'elefant que mira cap a l'esquerra. Això es va fer amb un criteri estètic molt de tenir en compte. Per què? Veieu, si en el cine NIC, en aquest mateix, us ho ensenyaré amb aquest, que és de més bona que fa, en aquí l'elefant mira endavant, que és el propi. Si només tinguéssim un anagrama, només tinguéssim aquesta marca, en aquí ens miraria cap enrere. I aquí l'elefant es mira cap endavant, també. Això és una pel·lícula, eh? Una pel·lícula de Robo Ruidoso. Mireu, anava així. Robo ruidoso, sombras sospechosas, siguiendo la pista. La guarida de los apaches. No sé per què els deien los apaches. Manos arriba. Fin. Llavors aquí davant hi ha un obturador que descobreix o un objectiu o l'altre. Veieu? Descobreix un objectiu o l'altre. I llavors, quan descobreix un objectiu o l'altre, et deixa veure aquest fotograma de dalt o el de baix, el de baix i el de dalt, en el qual, per exemple, les mans del lladre, en una posició estan així a l'aire i en l'altra posició estan així avall. I va passant. Va fent així, va fent així, va fent així, i va passant. A mi aquest tipus de cine, si us tinc de ser sincer, no m'agradava pas gaire. M'agradava més l'Issoire, perquè era més verídic. Les imatges eren soles i els moviments no eren una tira de paper que va passant i que sempre es va repetint la mateixa cançó. Però bueno, anava així. I també m'agradava perquè era, també m'agradava perquè era un cine. Aquí hi ha el catàleg NIC. Veieu? Projector de dibujos animados NIC, patentado. El cine de los niños. Com ressava en aquest d'això. Aquí hi ha el catàleg del NIC. I aquí hi ha una llista de pel·lícules. Catàlogo de pel·lícules 1933-1934. Veieu que hi havia totes les pel·lícules editades en aquell moment. Això són factures. Veieu? Factures que havien lliurat el 14 d'agost de 1952, aquestes són una mica velles, a les senyores. Sembla que diu Clínica de Bebès. Això són les targetes. Projector NIC SA, Conde de l'Assalto 175, Barcelona, telèfon 21 68 73. Això ja és una mica nou, ja són les últimes targetes de cap als anys 40 que van fer. Això és un projector sonor que van fer immediatament després d'haver fet el projector aquest mut, en base de fusta, van fer el sonor, que anava un disc aquí. Llavors aquí van fer el negre en base de ferro, van fer dos models diferents i després un amb caixa quadrada i l'altre amb caixa una mica rodona i després van fer aquest el sonor en base de ferro. Bueno, després també aquí us tinc d'explicar que van fer, això és una pel·lícula original, quan van tenir la concessió a Walt Disney, van fer tots els personatges de Walt Disney, dibuixats precisament per la casa NIC, dibuixats pels dibuixants del NIC. Els hi van enviar uns storyboards perquè coneixessin el caràcter com eren els personatges de la pel·lícula, i aquí en Tomàs Nicolau Araque,
fill del Tomàs Nicolau Grinyó, va ser el dibuixant d'última hora de la concessió Walt Disney. Aquí hi ha una caixa de pel·lícules, això són els originals, els dibuixos originals fets pels dibuixants d'aquí, això són les pel·lícules, allò són les proves de premsa amb tots els colors, amb el groc, el magenta, el negre i el blau. Vull dir, cada una dels cantons de la caixa. I tenim la pel·lícula original de Los Aristogatos, amb sis parts. Veieu? Molt ben dibuixat, eh? Aquest en Tomàs Nicolau Braque en sabia un rato de dibuixar. Aquí mateix teniu un carrer en perspectiva, que està preciós, un llit amb uns recargolaments, un rato ben dibuixat. En sabia un rato que no hi dibuixava. Aquí hi ha los trabajos a domicilio, perquè donaven treballs a les cases particulars que els hi muntaven els projectors. Enteneu? I, per exemple, aquí posa caja de luz, colocar elefante, reflector, portalámparas, macho y hembra, con caja montada, els hi pagaven 15 cèntims. I ja veieu que era. El projector, l'únic, valia, em sembla que valia aquest, el negre, em sembla que valia 12 pessetes. I les pel·lícules valien poc, valien una i pico. En canvi, l'ISOAR valia 25 pessetes, ja el projector, i les pel·lícules valien 2,50. Aquí hi ha la llista alfabètica de clientes. Aquí hi ha tota la gamma de projectors que van anar fent progressivament, any per any, els seus displays per anunciar, els petits sonors que anaven abaratint costos, anaven fent les caixes en comptes de ferro, les feien de cartró, tota la caixa, inclús aquesta que no era de ferro, aquí la feien de cartró. Bueno, aquí hi ha unes pel·lícules, aquí hi ha uns gravats, vull dir, pràcticament això ho tinc tot, eh? Les pel·lícules, com vos he dit, allà hi ha l'original en blanc i negre, aquí hi ha la prova de premsa amb negre, i aquí hi ha la prova de tintatge que es feia amb aquestes plantilles. Ja es posava, per exemple, el vermell, es posava aquí davant, en el que corresponia al vermell, i en pintura vermella es feia res, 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 i ja cantava des d'aquí fins aquí pintat el vermell. Canviaven per el verd, canviaven per el marró, i així ho anaven pintant. Era una manera de fer-ho barato, que podia ser una manera de fer-ho car, no ho sé. I aquí hi ha una bona part, em penso que són totes, les patents. Brevet d'invención, Urkunde, no sé si ho pronuncio bé, però és la patent alemana. Un pasquinet de la patent americana. El brevet d'invención, patent francesa. Aquesta patent és Gran Bretanya. Aquesta, el Ministerio de la Corporación, Oficio de la Propiedad Intelectual, una altra francesa, una altra portuguesa. Aquí hi ha una fotografia de l'estand Nick que devien haver muntat amb alguna fira de mostres. El Canadà, etc. Llavors aquí hi ha aquests models que són francesos, aquest model d'aquí que el van fer per Itàlia, aquest model d'aquí que el van fer per Nord-Amèrica, ja se'l veu amb aquestes parts d'aquí, que aquí eren negres i pintades, aquí aquestes parts són cromades, aquest el van fer per l'Argentina, que en deia Sinestar, que és el mateix Nick, veieu? Després van fer aquest amb un altre sistema, que és el Nitor, que el van fer pel Japó. I aquest també el van fer per Itàlia, que és el Topolino Nick. Quan es va instal·lar la televisió en el nostre país, ells es van voler posar a la paix. O sigui, també feia televisions, perquè el cine Nick ja anava una mica de baixa i van pensar, bueno, doncs farem el cine Nick Televisió. Van fer el Nick Televisión metàl·lic, el Nick Televisión en fusta, el gris i el verd, aquest és
el sonor i aquest és el mood. I aquí ja posa NIC Television Sonoro. I això és el prototipo del Electromatic, que li van dir, que era un projector que en comptes de la maneta portava un motor aquí fora que un porta aquest. Aquest és el de fabricació, aquest és el fabricat, que portava el motor a fora, però aquesta roda que aquí porta amb una corretgeta. Veieu? Aquest la porta per dintre, porta l'interruptor. I és curiós perquè l'electromàtic, aquest projector, és precisament el que els va acabar d'enfonsar, diguem-ne, perquè era un projector que sortia carot i, a més, m'imagino que el nen no hi podia participar tant fent, donant voltes a la maneta com participava en els projectors anteriors. El cas és que aquest és l'últim model que es va fer, no se'n va fer cap més. Quan la fàbrica va plegar, segons la versió d'en Tomàs Nicolau Araque, segons la versió d'en Tomàs Nicolau Araque, van anar a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació i a la Generalitat per veure si volien tot el material per fer-ne un museu o guardar-ho. I aquesta gent em deia, què cony diu aquest tio, que és el cinenic, i se'l van treure de sobre. Bé, ara està muntat aquí i fot goig. Quan han vingut aquí, diuen, si això, si això sol es mereixia un museu, és veritat. Penseu una cosa, eh? Es mereixia un museu. L'any 32, nosaltres estàvem fent dibuix animat aquí a Barcelona, l'any 32, quan els primers dibuixos d'en Walt Disney, el primer Mickey d'en Walt Disney, no el Mortimer, sinó el Mickey, es va fer l'any 28, amb la pel·lícula Plant Crazy. Vol dir que nosaltres no anàvem pas endarrere, al contrari, anàvem a la paix, estàvem al dia amb totes aquestes coses. I penseu una cosa, que a l'estranger cada dia se li està donant més importància en el cinenic. A Annecy, allà a prop del llac de... a prop de Suïssa, en el llac mateix d'Annecy, allà s'està celebrant un festival bienal i cada any es fa un homenatge al cinenic, portat de la mà d'en Jordi Artigas, que és un noi que és un entusiasta també d'això del cine d'animació, que poder molts de vosaltres el coneixeu, en Jordi Artigas, és un tio molt trempat. Perdoneu que faci un èmfasi i que repeteixi, que recalqui el que acabem de veure del NIC, que és el primer projector de dibuixos animats per als nens. Vull dir, això cal tenir-ho molt en compte. És el primer, com recen allà en el lletrero aquell, és el primer cine de dibuixos animats per als nens. Molt important això per mi, eh? Molt.